tenim un programa molt interessant. Les notícies les presenten el Sergio i la Hanna. El temps, el Xavi i l'Andrea. Esperem que no faci fred aquesta setmana. El concurs la farà la Sara i la Sucaina amb la col·laboració del cicle social. Per saber-ne més, ho faran la Yamin i la Laura. El Nico i el Samuel us diran títols d'uns llibres. Esperem que us hagi agradat molt. Us deixem a la meva notícia. Bona tarda. Jo sóc la Hanna i aquest és el meu company Sergio. Bona tarda, Hanna. I avui us representarem les notícies. Bona tarda, Hanna. Bona tarda, públic. Avui tenim notícies molt interessants. Comencem. Espanya és un lloc que hi ha, on hi ha telèfons mòbils, on hi ha més és Austràlia, Espanya, i on hi ha més és Israel. Cantàbria és un acte musical on es troben més de 1.000 nens de 3er i de 6er. En l'Auditori de Barcelona. Es celebra el tricentenari dels fets històrics ocorrits en Catalunya l'any 1714. Us volem recordar que estem en aquesta setmana de les portes obertes i també tindrem més alumnes l'any que ve. I ara ho deixem amb el temps. Espera, primer un nen de segons ens tiraran el poema de Mas. Passeu, passeu! Com et dius tu? David. I tu? David. Podeu començar. El sol de Mas porta les velats. Atxú! Adéu! Que simpàtics aquests nois de segon, eh? I ara comencem. Comencem. El dimecres, el dijous i el divendres, tot el matí estarà solellat. I per la tarda, el dimecres i el dijous, estarà amb núvols i sol. I per la tarda del dimecres, sol. I el vent d'aquests dies és llevat, xaloc i mitjorn. I mínim 1 i màxim 18. Diumenge, o sigui, dissabte, pel matí, dilluns i dimarts farà tot el matí sol, però diumenge pel matí farà una mica de núvols amb sol. Per la tarda el mateix, però al revés. Simplement el dissabte farà sol. Diumenge, dilluns i dimarts farà núvols amb vent. I bufarà un vent mestral i mig no. Amb una temperatura màxima, o sigui mínima, de 1 i màxima de 23. Ja es nota que va arribar la primavera. I aquí acaba el pronòstic del temps. Ja, ho deixem amb el concurs. I la teva paraula és divendres. D-I-V-E-N-D-R-E-S. Com et dius? La teva paraula és dimecres. La D, la I, la M, la E, la G, la L, la E, la S. Bona tarda, jo sóc la Sara i aquí són els nens de segon. Com et dius? Em dic Saha. I la teva paraula és truita.
paraules de la pròxima setmana. Avaluacions. Alimentació. Pissarra. Locomotora. I les teniu? Doncs ànims i fins a la propera setmana. I ara us deixem amb Per saber-ne més. Luego la abrimos y cogemos doblamos las flechas. Cogemos las partes de abajo y las llevamos hacia arriba intentando no doblar las flechas. Abrimos el triángulo y que quede como un gorro y lo dejamos que quede como un cuadrado. Luego cogemos las partes de abajo donde está abierto y la llevamos hacia arriba. Volvemos a abrirlo y otra vez a cerrar. Llevamos las puntas de abajo hacia arriba. Cogemos las partes que quedan, estas partes de aquí, y las sacamos hacia afuera. Marco de papel. Costera con les d'abans, on la gent és molt trasferiosa.
Esperem que us hagi agradat la recomanació. I que les llegiu molt. I ara us deixarem amb el comiat. La recomanació de llibre. Esperem que us hagi agradat.